Pardines finalment cobrirà la pista poliesportiva. El Pla Únic d'Obres i Serveis de Catalunya ha aprovat la subvenció del projecte que actualment es troba en fase de redacció per part del tècnic municipal. I destacar, no? En el que es va informar als veïns, que en el moment de la sol·licitud de la subvenció a la Generalitat en el seu dia, doncs van disposar molt poc temps per preparar un bon projecte i per tant ara és l'hora doncs, de definir-lo bé i per nosaltres el més important és que sigui un projecte integrador, molt integrat en l'entorn més immediat i que tingui un impacte visual mínim. Encara es desconeix la data d'inici de les actuacions, però segurament serà el 2022, ja que és l'anualitat en què la Generalitat va atorgar la subvenció que suposa el 95% del cost total de les obres. A nivell del cost econòmic, doncs representarà un petit percentatge, ja que la Generalitat el porta fins al 95% de l'actuació. El consistori es reafirma en la seva posició, afirmant que el projecte suposarà una millora per al municipi al comptar amb un espai on encabiria activitats culturals i esportives durant tot l'any. És una reivindicació de molts veïns o de diversos veïns que viuen principalment durant tot l'any per poder desenvolupar tot tipus d'activitats esportives, de festives en cas d'increments meteorològics. La idea és cobrir l'espai amb el mínim impacte visual i integrat en l'entorn.